I entra de puntetes la llum. Un poemari que comença amb una paraula tan nostra, tan minimalista, tan petita, tan carregada de significat que roman ocult i misteriós, com és un pronom feble. Un pronom feble que fa la funció de complement circumstancial de lloc. Però quin lloc? On entra de puntetes la llum? Pot ser entre dins de casa nostra o dins del nostre cos. Pot ser aquesta casa i aquest cos on entra la llum es fusionen, s'abracen i es converteixen en una mateixa cosa on es barregen les emocions i les reflexions. Balcons i finestres i els llits i els armaris es combinen amb els ulls i la pell i els pulmons. I la llum hi entra de puntetes, quasi sense voler, a poc, en silenci, però de forma implacable i càlida, cap al més profund dels nostres sentiments. Un poemari que serví de base per a guanyar el Premi Lluís de Montsià a la Ràpita l'any 2018, que tots aquests anys ha anat creixent.